aquesta votació no depèn de la postura de Liberals Andorra, penso que depèn de la postura i de la voluntat de tots els consellers de l'arc parlamentari, perquè cap dels consellers que estem en aquesta casa té intenció de votar una cosa que pugui ser inconstitucional. Per tant, jo crec que s'ha intentat fer veure que això depèn del nostre suport, però jo crec que depèn de l'actitud i de la voluntat que tinguem tots els parlamentaris, no? I per tant, bé, nosaltres, repeteixo, estarem a l'expectativa que ens facin arribar aquests informes i un cop veiem els informes i el resultat final del treball en comissió, acabarem de o mantenir el vot que ja vam dir que seria positiu si no hi havia un gran canvi en el treball en comissió, o en el cas de que per via dels informes o perquè les esmenes que s'acaben aprovant poden acabar desvirtuant el que en un principi nosaltres ja ens encaixava, ens obligaria a canviar el sentit del vot, no?